Bon dia a tots. Avui anem a veure com es fan els números dins de la pauta Montessori. Quan fem números a l'hora d'escriure en la pauta Montessori hem de fixar-nos per on comencen i quines línies també ocupen. Per exemple, comencem pel número 0. El 0 començarà per la línia de dalt, baix a la línia del mig, fixeu-vos, no ha passat aquesta, i torna a pujar. Des d'aquest punt he pegat la volta com si fos a fer la C i després puge. Faig un guionet i continuo amb el número 1. Aquí agafa de referència la línia del mig, que està més oscura, i començo des d'ahí. Puge de costat i baixa recte. Continue sense arribar a la de baix. Un altre guionet. El 2, exactament igual, comença en una muntanyeta, vaig cap a on he començat i gire. El veig bé. El 3. El 3 comença des de la de dalt, igual que començava el 0. I és panxa, panxa. El 4. El 4 jo sempre he explicat. Nas de bruixa. Ja tenim el nas. Ves? Recolzant-se en aquesta línia i després baixant. Podem fer-lo d'aquesta manera o una altra vegada el nas i des de dalt baixar. El 5. El 5 és molt important fixar-vos també que no estiga fet del revés. És des d'aquí, vas cap enrere, baixa recte i ara sí que li fas la panxa. El 6. El 6 comença igual que hem fet el 0, des de dalt. Veu? Podria ser un 0 perfectament. Gira i quan arribi a aquesta línia, entre cap a dins. El 7. El 7 també hem de fixar-nos que no hem de fer-lo del revés. És igual que el 5 anàvem cap enrere, el 7 és al revés, anem cap avant. Des d'aquí cap a on indica la fletxa, cap allà. Vaig girant un poquet i després aprofito aquesta línia per a fer-li l'altra ratlleta. I el 8. El 8. Faig una S ben gran des de la línia de dalt. I ara tanque. Ens queda per últim el número 9. Ratlleta. Faig la de C, però en la línia de dalt. Ha d'ocupar aquesta part. Vegeu? Vegeu que teniu com si fos la de Carmen. I ara puge i baixa recte.